n'hi ha ciutats sense ciutadans i hem de procurar que aquesta intel·ligència que se pretén que siguin les ciutats, aquest nom de Smart Cities tan ampulós, tinga present sempre la sostenibilitat de també les persones. No? Aleshores, jo penso que hi ha que entendre la ciutat com en sentit ample, vull dir, com element d'interrelació de moltes coses que estan passant en la ciutat, però sobretot és el lloc on vivim les persones. Des de la Diputació ja sabeu que tenim en marxa un projecte per a impulsar les ciutats intel·ligents, el que nosaltres hem anomenat territori intel·ligent, que el que volem és, bueno, expandir aquestes coses que fins ara estan en les grans ciutats a qualsevol municipi del nostre territori. Elementos de internet que nos pueden